Teloria, el que he après jo ara, és que és aquesta connexió amb la terra i com la terra mos influeix a nosaltres. I està clar que Nana està ben influenciada per Menorca. Nana és pura teloria amb ella mateixa, jo crec. Nana, des de ben petitona, jo crec que tenia 3 anys, i ja va dir que ella volia sonar la flauta travessera, va començar, i des de ben petita és que feia de tot. Feia flauta, que sí, després li van dir solfeig, després piano, guitarra, corals, teatre, ball menorquí. El seu calendari i la seva agenda estava hiperrepleta i tot era cultura menorquina, cant, música. I quan comença a cantar diu és sort el meu i deixes la flauta de banda. Però ella lucha per lo que ella estima, perquè és la música. Ella tant li és cantar música mora com música menorquina antiga, qualsevol cosa, és que és qualsevol cosa. I ha lluitat en tot moment per aconseguir aquest objectiu. I ja m'estic emocionant. Marta, és que no podré, Jo me dedico a ajudar gent a cercar què volen sense vida i, clar, tenir-la de vora ella és com un model, no? I arribar a aconseguir el que ha fet ara, vull dir, juntar aquest equip humà musical de Teloria. Sí. Jo em sembla que és una cosa impensable en un primer disc com una altra 23 anys. Rodejar d'aquests músics que són excepcionals, que hi han aportat 50.000 coses, 50.000 detalls, molt d'amor, que és molt important, està sortint una cosa que francament és increïble i que val la pena. I els músics, sense cap dubte, són tots molt telúrics. Cadascú de la seva terra, cadascú arrelat a un lloc diferent o a una vida potser diferent, però totalment. Totes les persones implicades en aquest projecte, músics i altres persones que hi estiguis, tots sou telúrics. Tens do de quan t'estan gent d'impregnes la seva alegria, la seva capacitat de feina, que al final embauca qualsevol. És que té aquest nil i aquesta cosa aquí quan és exagerada, quan t'estima, quan plora, quan riu, és apassionada per tot, saps? I combat el que li ve davant. No té por de res. I va arribar fins allà on ha volgut arribar. A més que és guapa i simpàtica i té moltes amistats i té una nota molt plena. Però sempre ha estat de prosperar, sempre més, fins a arribar allà on ha arribat. I sempre va davant. O sigui, hi deixa la pell, no? Molta capacitat de feina, però amb una sensibilitat molt grossa. Amb sensibilitat molt gran. I crec que Menorca l'ha influïda moltíssim. Llavors, des de ben petites hem viscut la música menorquina i la tradició de Menorca com algo, no sé, que t'arrela, que te fa sentir a gust, te fa sentir a casa. Una quantitat de cançons que té aquí, però ha triat el Rosaret, aquest. Els de la guitarra me deia, molt bé. Jo deia, per favor, això no me senten. No me senten. I me tenia la mà tot el temps allà agafadeta i els besos, veus, és molt carinyosa. I és polític i les xàvies també, perquè no tothom els té. Penso que és molt conscient del que li està passant, no està... I és cap, no? Crec que és una persona molt sàvia, mental, està molt ben amoblada, sap molt bé el que val, però també es coneix, ha fet molta feina també amb ella mateixa, de conèixer-se. Sap i es deixa posar per qui sap, com el David Casamitjana, i li fa... I és capaç de tenir una idea de cop, vull dir, ella tenia clar que havia de fer això. I jo dic el David perquè el té com el pare musical seu, i ja pot tenir una cosa molt clara, que si el David li diu no és blanc, és negre, doncs negre. És un disc molt d'ella, que parla de les seves arrels, de coses molt profundes, i amb ella ja ha relacionat directament el que és Menorca i especialment Esbarger, que és aquí on estem. Esbarger per ella és, no sé, és tot el que representa Menorca a un únic lloc. És com un miracle estar aquí i aquí estem, fent aquesta meravella. I que hi ha posat moltíssim de sentiment i aquí està que hagin participat les persones més importants de la seva vida, no? Amb un disco que a ella li fa molta il·lusió, però comercial no ho és, això. Normalment això no és comercial, però és il·lusió de la seva vida.
Thank